Intento no pensar en allò que estaràs fent cada dia amb ella, en allò que coneix dels teus moments. Odio tot el que he perdut, em fa mal que te n'anessis amb ells i que no em volguessis al teu costat, però suposo que no creies que fossis tan estimat. Em fa molta enveja i molta pena de tots els dies i les hores en els que altres noies han gaudit. Em fa mal que no m'hagis volgut al teu costat. A més, estic molt trista perquè recordo el que anins te vas dir, frases que només anaven per a ella. Jo també vull que em diguis aquestes coses, i això ja ho saps. No obstant això és el que et fa mal, que l'hàgim cagat tant, i que hagis deixat que els altres ens féssim tant de mal. Em sap greu que estiguis tan aturat, que et sentis tan obligat, que tot i així no facis el necessari per ser feliç al meu costat. O potser no aconseguiríem ser-ho, potser duraríem un ou. Igualment, hauríem experimentat un amor diferent de la resta. Estic cansada, no vull pensar, perquè si no em sap greu. Tinc enveja, gelosia i pena, i m'agradaria que per mi també això sentissis.